A l'espera de fer números just després de Reis, el Mercat Municipal de Cardedeu fa una bona valoració de la campanya de Nadal. Els paradistes asseguren que han mantingut els preus de l'any passat i que, en general, això els ha ajudat a fer una bona caixa durant aquestes festes. Lleugerament millor que l'any passat, cosa que és positiva, no? Perquè les circumstàncies doncs, són prou complexes, però bueno, penso que, en definitiva, si un treballa bé, t'hi esforces i ofereixes bon producte, bon preu, qualitat, servei, etc etc, doncs suposo que al final això acaba tenint un resultat. No? La gent confia en el comerç de proximitat i bueno, fa els seus encàrrecs i la veritat és que bé. De moment, d'entrada fent números fins al dia de Nadal, ha anat pitjor que l'any passat. Almenys en el meu cas ha anat pitjor que l'any passat. No radicalment malament, però pitjor que l'any passat sí. De cara al sopar de Cap d'Any i al dinar d'Any Nou, els paradistes són optimistes i confien sobretot en les vendes d'última hora. Encàrrecs estem una mica fluixos encara, però probablement la gent s'acabarà d'animar entre dilluns i dimarts una mica i les expectatives no són com per Nadal i per Sant Esteve, perquè sempre és així, però no són dolentes tampoc. Segons els comerciants, els productes que més han venut per Nadal i Sant Esteve són els entrecots i els filets, les pollardes i el pollastre, el xai i també carns macerades per fer al forn. Pel sopar de l'últim dia de l'any, en canvi, preveuen que augmenti la demanda de peix i també la d'embotits.